No saps què li va fer més gràcia al Barral? Què? Un escrit que va sortir a l'Heralde d'Aragó, que va dir aquestes barralianes platja de Calafell. Diu, això és el gordó més gros que em puguin donar. És un piropo grande. Platja de Calafell, escenari vital del poeta i editor Carles Barral. Ivonne Hortet, vídua de Carles Barral, d'ençà que es van conèixer, no s'ha separat mai de la platja on van compartir una vida. La casa de la família ha estat tancada durant més d'una dècada. Platja de Calafell, font d'inspiració de Carles Barral, va ser el seu refugi intel·lectual lluny de la gran ciutat. Avui és un gran nucli turístic. Calafell no ha perdut la tradició pesquera que evoquen les seves memòries. La platja va ser el seu món de llibertat, els pescadors, els seus confidents. L'obra de Carles Barral fa referència a un món i a una manera de veure el paisatge. Barral tenia la necessitat de testimoniar, sempre a la vora del mar. El mar ha estat interpretat per molts poetes i escriptors com el món de les idees i la llibertat. Carles Barral va néixer l'any 1929 a Barcelona, però ja de ben petit passa llargues temporades a Calafell on s'estableix la família durant els períodes d'estiuets. Són els feliços anys 30. Ja d'adult afirmarà que la vida hauria de ser una repetició continuada de la infantesa. La Casa dels Barral és una de les últimes botigues o cases de pescadors que romanen a la platja de Calafell. Les dues plantes de l'edifici es convertiran en el seu refugi íntim. Envoltat de les coses de la mar, el poeta també hi plorarà les seves angoixes al llarg de la vida. És en aquesta casa centenària on convida pescadors que li parlen de llegendes i històries del mar. Són converses en un català clar, d'abans de la Guerra Civil. Calafell y la cuestión del lenguaje. Calafell era el mito de la infancia feliz, de cuando recordaba de antes de la guerra civil. Eran las largas temporadas en Calafell, las que contenían todo lo exaltante y todos los pequeños acontecimientos que me parecían a mí. Me identificaban con una persona totalmente distinta a los demás. Calafell era el paisaje, era la historia de donde procedían todos mis secretos y las recetas particulares de mi modo personal de existir. El món idíl·lic de la infantesa de Carles Barral es trenca el 1936 amb la mort del pare. És el primer any d'una guerra tràgica. Ahora, además de los años de extrañamiento y de metamorfosis de la infancia, que fueron los de la guerra civil, y cuando entrada las cosas de nueva rutina, la ausencia del padre se hacía patente en toda la significación. Calafell se convertía en el lugar litúrgico del culto al padre desaparecido. La desaparició del pare el trasbalsa d'una manera obsessiva.
Ja en plena joventut, relacionarà aquest fet amb la mort del paisatge d'infantesa. Pues això eren dunes, perquè hi havia una cera molt petita i la sorra arribava quasi fins aquí. I el Carlos, ja de petit, saltava pel balcó. I ja està el boig del Barral saltant pel balcó de la casa. I ja de gran, fins que em van fer aquesta cera tan gran, i volien que passessin cotxes, que fos un passeig amb cotxes, i tots els veïns vam dir que no volíem que passessin els cotxes. Ara hi passen igualment, per això. Amb la seva obra, Barral construeix un paisatge amb records continuats a la figura paterna. A bord del vaixell, el capità Argüello navegarà per les aigües de la Costa Daurada tota la seva vida, sempre al costat dels pescadors, sempre imaginant projectes literaris. És l'etern retorn al mar, i Calafell, un indret que definirà com el paisatge uterí interior i exterior. La joventut de Carles Barral transcorre entre els viatges arreu d'Europa i el caminar descalç pels antics carrers de Calafell. És el seu poble de pescadors, on s'inspira per escriure els primers poemes. La seva obra comença i acaba al costat del mar. Barri de l'Espineta. Antigament, una de les zones més humils del poble de pescadors. En aquest indret, Carles Barral coneix un dels seus millors amics, Magí Sicart, expresident de la confraria de pescadors. És un confident del poeta. Perquè el nucli de pescadors era tot aquí al barri de l'Espineta. I llavors a Calafell hi havia 200 habitants, eren 4 gats. I bueno, com que a ell ja li agradaven les coses de la mar, i sempre preguntava les coses i es venia molt a documentar a casa. En molts llibres et preguntava tots els èxits de la mar, el nom que es deien, i t'ho feies repetir 40 vegades i per què servien. Els objectes del mar formen part de la seva mitologia. Són peces essencials de l'univers que ha creat, on la bellesa, com passarà en la seva poesia, ocupa un lloc central. L'intimisme de Calafell va anar desapareixent. Va ser substituït pel turisme. Per Barral, la bellesa del paisatge d'infantesa esdevé un mite. El llenguatge que es parla en el món idíl·lic de Barral és el català dels pescadors, una llengua incomprensible pels altres. Va tenir la ferma voluntat de salvar les paraules que havia après al costat del seu pare. Hi ha la paraula assossar, que és atracar la barca en terra. Nosaltres ho dèiem assossar, i clar, quan una barca arribava a la platja, l'assossàvem, que volia dir l'embarrancàvem més a la sorra. I bueno, n'hi ha 40.000 de paraules que es podia fer un vocabulari, que ell volia treballar sobre això, i el va enganxar a la mort. El llibre Catalunya des del mar rescata el llenguatge de la marina catalana,
L'obra també és una reivindicació d'un paisatge exposat a la degradació per l'explotació turística. Carles Barral assegurava que les fronteres es fan complicades sota l'aigua. Calafell, any 1954. Barral contrau matrimoni amb la Ivonne. Seguint les passes del pare, formarà una família al costat de la platja daurada. Ell ens va casar a Calafell. Va ser una boda que va venir tot el poble invitat, però no hi havia tants bars, no hi havia discoteques, no hi havia res. Treballa a Barcelona, però converteix el barri de l'Espineta en un punt de trobada amb els seus companys de la universitat. En plena dictadura franquista, Calafell es veurà envaïda pacíficament per intel·lectuals arribats de la ciutat. Ivonne s'integra a unes trobades nocturnes que s'allarguen fins ben entrada la matinada. Que va ser una boda preciosa. A ella li tocarà ocupar-se dels àpats i les begudes. És el preu que haurà de pagar per gaudir d'unes converses irrepetibles. Jo no sóc una intel·lectual, però en el grup aquest de lletres ferits jo sempre escoltava i callava. I ells en parlaven i així jo aprenia, i és el que volia. Jo era molt jove, vaig anar a l'escola i tal, i el que volia era aprendre i alliberar-me d'aquella Espanya horrorosa, d'aquella repressió que hi havia. Molt a prop de la casa familiar i a l'Espineta, avui un restaurant regentat per la família Barral. Fins a la mort del poeta s'hi feien llargues tertúlies. Amb peix fresc i alcohol damunt la taula, Barral i els seus amics intercanvien projectes, intencions i lectures. La manca de referents o de mestres els obliga a adoptar actituds autodidactes. La intimitat de Calafell els ajuda a discutir i opinar sense coaccions ni controls. Els joves Joan Mercè i Josep Maria Castellet ofereixen amistat i comprensió a Carles Barral. Tots dos són assidus a les trobades de Calafell. Barral és el primer editor que va confiar en l'escriptor Mercè. Castellet va participar en el consell editorial de Seix Barral. La majoria dels habituals a l'Espineta pertanyen a l'anomenat grup dels 50. Tots són fills de la guerra, tots han patit la postguerra, tots són hostils al règim. Jo diria que era molt més que una falta de llibre, no? Una persona que tenia una consciència clara de que estava fent un ofici que era doble, que era d'escriptor i que era d'editor, i aquest ofici quedava prenyat d'un antifranquisme total. L'any 1950, Carles Barral hereta una editorial familiar que ben aviat vincularà a la cultura europea i a l'esclat dels escriptors sud-americans. Treballa intensament a Barcelona, però no perd mai el contacte amb Calafell. El record del pare i el contacte amb la gent del mar l'ajuden a fugir del brogit professional. I, bueno, ell es va trobar amb un editorial a les mans, que era el que ell en diu apellido industrial, el famós apellido industrial, doncs és l'editorial Seix Barral. Es va trobar amb això. No sé si la seva vocació inicial era aquesta, però era la manera que s'havia de guanyar la vida. Però com que hi va posar tot el seu entusiasme, tota la seva voluntat i sobretot tota la seva intel·ligència, va arribar a crear una editorial que ha fet escola. Bona part del fons editorial i documental de Carles Barral és a la Biblioteca de Catalunya.
Impulsa diverses col·leccions literàries i premis com el Biblioteca Breve i el Formentor i manté correspondència amb intel·lectuals nacionals i d'arreu del món. Aquesta documentació permet seguir el camí de la literatura hispànica durant la segona meitat del segle XX. Fa anys, la vila de Calafell es va proposar recuperar el record del seu conveí. La casa de la família és avui un punt de trobada per als seus admiradors i per a estudiosos de la literatura contemporània. L'obra de Barral ha tornat davant del mar, just on va néixer. Per la platja de Calafell va ser el millor ambaixador que hi ha hagut, perquè ell ha parlat a tot arreu del món que ha anat de Calafell. Vull dir que el servei que ha donat a Calafell sempre serà impagable. L'Espineta és testimoni del pas dels millors noms de la poesia i la novel·la antifranquista. Gil de Viedma, José Ángel Valente, Martín Santos, García Hortelano. Eren reunions d'amics que per mi és més ric que una tertúlia literària. En el sentit que si a la tertúlia literària la gent, com en el Cafè Gijón de Madrid, hagués de parlar de literatura. No, aquí no s'havia de parlar ni de literatura, ni de filosofia, ni de res. Se senten atrets pel món creat per Barral. De repent et trobaves que venia el Mario Vargas, després havies trobat aquí el Brais Echenique, molt abans venia l'Àngel González, tu saps que venia de Madrid, el Juan García Hortelano, però això era d'una manera intermitent i no es tractava de reunir a la gent, sinó que passava això. Mentre el grup dels 50 mira d'arreglar el món, Carles Barral no troba cap solució al creixement desmesurat de Calafell. És el seu trauma interior. I aquest balcó deia, cubriremos el balcón con cristales y tapando los laterales para no ver la fealdad que hay alrededor. Solamente veremos el mar de mi infancia. Dels escriptors sud-americans i impulsor del boom sud-americà va editar, per exemple, Carlos Fuentes, Mario Vargas Llosa, La ciutat i los perros, per exemple, que va ser Premi Biblioteca Breve de l'editorial Cés Barral. Aquí tenim, per exemple, una foto de Barral en el moment de la convocatòria del Premi de Biblioteca Breve. Tenim també, per exemple, la publicació dels contes del García Márquez. Aquest és, per exemple, una de les obres que va sortir publicada en primera edició a Barral Editores. Alguns dels autors van a Calafell per trobar-se amb Barral. L'escriptor colombià Gabriel García Márquez s'allotja al costat de l'Espineta a l'estiu de 1972. La introducció d'autors estrangers és un altre factor molt important, perquè estàvem vivint en plena època franquista i amb la censura darrere. I poder introduir aquí autors que per les raons que fos no havien estat introduïts, o buscar els últims moviments que s'estaven produint a Europa o a Amèrica en un moment determinat, fan un conjunt que en aquells anys que era un concepte inèdit. La forta petjada de la censura provoca cops durs a l'estat d'ànim de Barral i és detingut en diverses ocasions.
El Carlos ja tenia una experiència en aquest sentit, de batallar contra la censura, i sabia el que calia fer en cada cas. No? La pressió que feien sobre en Carlos, sobre el Jaime Salinas, que era el secretari del Premi, preguntar-los coses, amenaçant-los, perquè ens han dit que fulano tal és un periodista comunista, i és veritat, perquè és clar, la premsa estrangera que venia aquí, no hi havia tot això, però és clar, això li va produir una cosa que ell l'explica i que li va produir una plorera tremenda. Això és de les coses que jo he viscut directament, això t'impressiona molt. L'any 1969, Víctor Seix, soci de Carles Barral, mor en un accident a Alemanya. Immediatament neix Barral Editores. L'any 1980 ha de tancar per qüestions econòmiques. Des que va tenir Alemanya, que va perdre un amic que era el Seix, que va matar un tramvia a Alemanya, que d'ençà de llavors la cosa es veu que li va anar malament, no sé per què. Era un home que per ell no existien escalers, sempre va a palo seco. No duia mai un duro a la butxaca. Si feia dues edicions d'un llibre, poder comprava la primera edició i l'altra ja no es preocupava. Per evadir-se d'una realitat que sovint el sobrepassa, Barral evoca el pare. És aleshores quan es converteix en el mariner de la pipa i la gorra a bord de la seva barca. És el capità Argüello, la primera barca que amb aquest nom havia arribat a Calafell el 1935. L'havia comprat el pare. Al cap de 20 anys, Barral en fa construir una d'idèntica. Home, capità Argüello era un pseudònim del seu pare, que escrivia un pseudònim de capità Argüello. I ja en van fer una que era molt maca i molt valenta, aquella barca, i la van prendre amb la guerra per travessar l'Ebre. Carles Barral va viure la Guerra Civil a Barcelona. La platja de Calafell es quedà deserta. En el llibre Años de penitencia farà un retrat dels anys de la postguerra, en què parla d'una realitat molt allunyada del seu món idíl·lic. El pare ja ha esdevingut un mite de la infantesa. I és veritat, perquè les barques arribaven fins aquí. Sortien a pescar des d'aquí fins on està el dipòsit de pescadors. I era la destrucció de la infància. El patró del capità Argüello plora al pas del temps. L'espanta fer-se gran. Amb la desaparició de la dictadura, Barral fa el salt a la política. L'any 1982 és escollit senador per Tarragona. Des de Madrid, impulsa lleis a favor de la cultura, fa realitat algunes de les iniciatives plantejades anys enrere a l'Espineta. El Carlos no era polític. Una vegada em va dir, jo dic, i com és que t'has fet polític? Dic, encara li deia, perquè sa mare no es movia del sanatori misses. Si feien 3 misses, 3 hi anava, la senyora Toto. Jo li deia, si feies ta mare, que t'has fet socialista. Diu, mire, m'ha estat un salvavides, això, amb mi. Amb el pas dels anys, augmenta l'obsessió per la decadència física i l'horror davant la mort. Al desembre de 1989, mor a Barcelona víctima d'una afecció cardíaca. Les seves cendres són escampades al seu mar, a Calafell. I van llançar les cendres en el seu mar, en el mar domèstic, com diu en les seves memòries, just al front de la casa, perquè ell pertanyia al mar, o pertany encara al mar.
La platja de Calafell és l'origen i el final del viatge del poeta. La prosa i les memòries, deia, només són excursions laterals. El poeta sensual, el vell mariner, el mestre, el company, el marit, són presents encara avui a l'Espineta. El mar i la platja celebren la tornada definitiva de Barral i també el pas efímer del tertulià Capità Argüello.